Districte Esportiu. Tota la informació de l'esport de Sants Montjuïc a Sants 3 Ràdio. Falta un minut per un quart de 9 de la nit. Comencem ja el programa d'avui. Ho fem, com dèiem a l'inici, i ara ens repassem els nostres companys, entrevistant en Carles Manzano, que és un dels organitzadors del Cross Popular de Sants, aquesta cursa que es correrà aquest diumenge, dia 20 de novembre, per veure com es presenta l'edició d'enguany. Carles, bona tarda. Hola, bona tarda. En primer lloc, la pregunta és obligada. Com van les inscripcions pel Cross? Bé. Estem a punt. Ens queden com unes 130 per tancar ja. O sigui que si no s'ha espavilat, traré que t'hi vi. Quan tanqueu el període d'inscripció? El període d'inscripció del dia és el dijous, o quan arribem a 1.714, una xifra mítica. És a dir, estem aquí a punt de tancar la xifra. Sí, a 1.600, vull dir que és segurament demà ja tancarem, si no demà com a molt passat demà. Ja d'entrada, com es poden inscriure els oients a la cursa? Els oients es poden inscriure o per internet, o sigui, si entren a la nostra pàgina i veuran que hi ha un apartat d'inscripcions, tries 10 quilòmetres perquè la milla, que és la juvenil, i el petit cross, que és l'infantil, ja està tancada, o bé vas a cotxeres i t'atendran personalment. I aleshores pots portar-te la samarreta i el pitrai, ja no faràs de fer cua el dissabte o el matí de la cursa. I un cop dit això, com es presenta l'edició d'enguany d'aquest 38è Cross Popular de Sants? Bé, diguem que més o menys dintre dels paràmetres, com dirien aquell, bé, o sigui, la inscripció està bé, que és el més important. Temes organitzatius, sempre hi ha algunes cosetes puntuals que, bueno, sempre ens posem nerviosos, com que sembla que sigui la primera vegada, però bé, així en principi, diguem-ne, no tenim cap problema gran ni cap incidència greu, vull dir que en principi bé. Ara ho comentaves, tindreu diferents categories, com cada any, quines seran aquestes categories? Més que de categories, hi ha diferents curses. O sigui, la cursa, cada cursa té el seu nom. O sigui, per exemple, els nens de 0-6 anys corren al Petit Cross. Petit Cross, com el seu nom indica, és d'una cursa simbòlica, perquè no hi ha premis, sinó que hi ha una medalleta per tots. Això es fan 600 metres a la Rambla Brasil. Després hi ha la 100 peus, que és la milla. Aquesta és de 7 a 14. Ara aquí seguia ja hi ha trofeus pels primers i les primeres, hòstia, 3 primeres, i aquesta ja és una milla, o sigui, 1.609 metres. I després hi ha el cross, que són 10 quilòmetres, que dintre de les categories d'edat doncs, també hi ha les seves categories, 6 categories d'edat, depenent les que homes, dones, i després els 10 primers de la general i les 5 primeres de la general femenina. I després, per acabar la cirereta, hi ha el cross especial, que és a la cursa per discapacitats psíquics, que fan la rebaixada de la Rambla, que són també uns 600 metres. Categories per tots els públics, tothom que vulgui córrer, doncs que té la seva oportunitat. Parlant de la cursa de 10 quilòmetres, que és, diguéssim, el plat fort de la jornada, quin recorregut tindrà aquesta cursa? Aquesta cursa enguany hem fet una petita variació, l'hem fet una mica més ràpida, no perquè la volguéssim fer més ràpida, sinó perquè hi ha problemes a vegades de trànsit que si ho requereixen. Aleshores, aquest any, sortint de la Rambla Brasil amb Sants, fem Avinguda Madrid, tota l'Avinguda Madrid, baixem per Vallespí, Joan Güell, carretera de Sants, primera volta, per dir una manera, ¿vale? El quilòmetre 4 estaria situat allà. I aleshores tornem a tirar recta a Carrerizal, Avinguda Madrid, Berlín, i baixem per Tarragona, Numància Tarragona, es fa la volta a plaça Països Catalans, Metge de Palau, i es torna a baixar per Vallespí, sense creuar-se, Valladolid, estació de Sants, fins a Tarragona, Consell de Cent, Creu Coberta Sants. Un bon passeig pel districte de Sants Montjuïc per veure tots els racons. Veure les carrers petits i els carrers grans. Això és fantàstic pels corredors que mentre fan esport poden conèixer el seu districte. Sí, passaran països emblemàtics, com per exemple a Vapor Vell, o a prop d'aquí de les cotxeres, que enguany la samarreta que donen els corredors porta les cotxeres de Sants. Vull dir que passarà per allà mateix. Això sempre va bé. Pel tema organitzatiu, heu tingut alguna dificultat a l'hora de preparar la cursa? No, així important, hi ha incidències. O sigui, el cross, com que és una cosa que, primer, hi ha obres, hi ha coses que tu quan varies al circuit doncs te trobes que hi ha un problema de circulació, que els veïns es queden travats, sempre hi ha petites coses. Així, de grans, no n'hi ha hagut cap. I el tema dels avituallaments, que interessa molt als corredors, com funcionaran? L'avituallament hi ha, aquest any per exemple al quilòmetre 5 aproximadament, és el quilòmetre 4-800, hi ha l'avituallament d'intermig, i després a l'arribada, a part de l'aigua, també tindrem aquarius. Els que vagin a recollir la samarreta i el pitrai el dissabte a la tarda a l'estació de Sants, perquè si no volen fer cua el diumenge poden anar el dissabte a la tarda de 4 a 9, allà també tindrem un detall de Moritz, i després quan arribin doncs tindrem la xocolatada amb coca fantàstica. Això sí que és fantàstic, quan s'acaba la cursa de 10 quilòmetres trobar-se la xocolata. Sí, la xocolata feta per gent del barri, per la nostra amiga Susana de
Montero, del Mercat de Sants, i la coca de Font Enric. Vull dir que tot queda a casa. Un esmorzar delicatessen sí. per diumenge al matí. Pel que fa al pressupost i els diners que moveu, sou un exemple que a mi sempre m'ha de destacar de transparència. Si entreu al web de la Cross Popular de Sants trobareu tot el llistat amb ingressos, despeses, preus exactes, euros, i al final el balanç és positiu, amb 1.000 euros positius. Què fareu amb aquest excedent? Nosaltres tenim ara mateix el Cross Popular de Sants, el que és el Club Camins Esportiu Sants, té una reserva d'uns 3.000 euros. Nosaltres intentem que sempre no ens enganxem els dits, per això sempre hi ha un superàvit d'uns 1.000 euros que, per exemple, enguany, doncs, hi ha ara, per exemple, us explico, és una cosa tècnica, el cross necessita posar 4 quilòmetres subdividits en cons. Vale? Els cons és perquè, per exemple, el Cobert de Sants s'ha de dividir la circulació dels... Aquesta conificació costa 1.000 euros. 1.000 llargs. Aleshores, doncs, per exemple, que enguany al districte s'ha trobat que això dels conos és una despesa que és una mica, i d'alguna manera tindrem que assumir nosaltres una part de la reserva de pagament de les conificacions. No? Doncs sempre tenim una reserva, per exemple, si hi ha menys inscripció, si per exemple nosaltres arribarem, però si no hi ha la inscripció a parada, clar, les samarretes estan fetes, els records estan fets, doncs sempre has de tenir una certa reserva. No? Si aquest any, per exemple, el tema de l'Aquarius, que ha sigut un extra, doncs també tindrà un cost una mica fora apartat, doncs amb això se supleixen aquests a vegades dèficits que pots trobar-te durant la prova, clar, perquè la prova té un cost de 36.000 euros que a vegades té imprevistos, i els imprevistos però normalment acatem bastant bé. Es tracta d'estalvis per futures edicions, si no quadra el pressupost, doncs poder solucionar-ho. Per exemple, a vegades vols comprar una cosa d'infraestructura, doncs a vegades, per exemple, a les ambulàncies, abans posàvem una ambulància normaleta de transport, ara posem una ambulància normal de transport, una ambulància medicalitzada, un punt de mèdic, per si per exemple, ara hi ha una cosa que també és que els corredors populars que no tenen llicència, les proves a Barcelona, tots els corredors han de contractar una assegurança per accidents del corredor. Cada assegurança costa €1, cada corredor. Doncs clar, això són coses que incrementen les partides aquestes, que també a vegades s'han de tenir presents. Ara ho comentàvem a l'inici, el cross va molt més enllà de l'esport i del fet de 10 quilòmetres, perquè feu altres iniciatives. Comencem parlant del cross solidari. Dèiem que enguany dedicava els diners a aquesta ONG Mujeres Burkini de material esportiu. Sí, en què consisteix la col·laboració? De fet, l'any passat ja ho van fer-ho. L'any passat van recollir també samarretes i material esportiu per les dones de Burkina. Doncs és una associació que es diu Dones Burkina, que recullen material esportiu o no esportiu, i que tenim un vídeo, si mireu a la nostra pàgina també surten unes imatges d'un vídeo de gent d'allà de Burkina Faso amb les samarretes del cross, vull dir que també si volen fer esport dintre de les seves possibilitats doncs també poden fer-ho. A part, aquest any donarem una aportació en metàl·lic, que també a vegades una part del superàvit va per a aquestes coses, i això també és una cosa que també ens agrada molt fer. De fet, hem provat en diferents... A vegades, per exemple, van fer una aportació a la Fundació Vicenç Ferrer, també en diners i material, que la recapta d'aliments, potser la gent s'ha cansat una mica de la recapta d'aliments, ja no és tan solidària, potser perquè s'ha superat la crisi i no se'n recorden, però aquest any, com que les noies de Burkina s'ho treballen molt i venen i estan molt atentes al tema d'aquesta cosa, estarem amb elles. Fins ara, comentaves que l'any passat també vau col·laborar amb aquesta ONG. Quina valoració feu del cross solidari tant de l'any passat com d'altres edicions que us ha dedicat a altres entitats? A veure, l'any passat el tema... A veure, no voldria ser polèmic, però, per exemple, la fundació aquesta que nosaltres col·laboràvem l'any passat, molt bé, és una persona que les que porten la que es diu els indians del Guinardó, doncs havia una recapta d'aliments, no? Aleshores havien de venir unes persones per col·laborar en aquesta recapta d'aliments, el transport i després l'empaquetament i tal. Doncs vam comentar amb la persona que porta l'entitat, que és un amic nostre, li va dir, escolta, i qui vindrà? I va dir, no, vindrem nosaltres. Diu, però si hi ha unes persones que tu els ajudes, aquestes persones haurien d'aixecar-se al dematí, doncs no va venir cap. I aleshores això ens va crear una certa polèmica de que les persones que reben l'ajuda haurien d'aixecar-se al dematí i anar el diumenge a recollir els aliments i preparar-los i transportar-los. I això va fer una mica aquesta que hem canviat pel tema de Burkina. I pels oients que estiguin interessats en voler ser solidaris, com es pot fer per col·laborar amb aquesta associació a través del cross? Doncs a través del cross, per exemple, diumenge, si vens a córrer o no, doncs tens samarretes d'aquelles que tots els que correm
moltes curses o unes quantes acabes tenint una col·lecció de samarretes que sembles hi ha un passe de modelos, doncs hi ha algunes que no les faràs servir, clar, aquelles samarretes tu no les faràs servir però són samarretes tècniques o no tècniques però que estiguin en bon estat, doncs tu les pots portar ben empaquetadetes, netes i polides i les portarem. Que tens unes sabatilles que te les vas comprar i vas fer el tonto i et venen grans o petites i no saps què fer amb elles, doncs també les pots portar i aquestes sabatilles segur que aniran a parar a persones que les faran un bon ús. És a dir, diumenge a Rambla Brasil podrem deixar tot aquest material esportiu per col·laborar. No porteu bambes ronyoses, No, material en un estat i net per poder col·laborar. També engegueu, com ja fa uns anys, el fotocross. En què consisteix aquesta iniciativa? Fotocross és una cosa que també ens fa molta il·lusió, que va ser una idea de l'Agustí en el seu dia i ara doncs també està molt consolidat, que com el seu nom indica és un concurs fotogràfic que el tema és el cross. Té una cosa que està molt bé, no és perquè ho diguem nosaltres, i si no també, que és que, per exemple, la foto guanyadora, a part de tenir un val de 75 euros en material fotogràfic a una casa que no me'n recordo ni Sant Breu, com es diu la casa de fotos, doncs la foto que guanyi sortirà en tota la comunicació del cross de l'any que ve. O sigui, en el cartell, als díptics, en la pancarta que portem a Fira Entitats, a la nostra pàgina, i això a la gent li fa molta gràcia. I tenim, de veritat, algunes fotos que últimament estan molt bé. Aquest any, a Fossans, que l'Associació Fotogràfica de Sants, s'ha implicat bastant i volem creure que aquest any vindran bastants fotògrafs d'aquests que això de sortir a la foto al cartell es fa patxoca. Tindrem un cartell que estarà ben bonic l'any que ve. Al vostre web parleu del Cross de Sants com un miracle. És realment així? És un miracle el Cross Popular de Sants? Home, potser un miracle diguem que s'assembla bastant, perquè és una cosa maca, a part del tema de fer la cursa en si i dels corredors, que per exemple nosaltres, per exemple, a Barcelona hi ha moltes curses, però la majoria són organitzades per empreses, que està bé, és un apartat que no hi ha res a dir, vull dir, són empreses que tenen un lucre, vull dir, com qualsevol altra empresa, no? El cross, per l'envergadura que té a vegades la gent diu, hòstia, però això qui ho munta? I semblen quatre pelacanyes, i realment són 4 pelacanyes. El que passa que són 4 pelacanyes amb moltes ganes de treballar i amb un grup de gent del barri molt potent. O sigui, per exemple, en el cross col·laboren comissions de festes, que si d'Alcolea, que si de Carles Rossers. La sonorització del cross la posa Sants 3 Ràdio, venen els geganters, ve gent del Mediterrani, ve gent del Mercat de Sants, fins i tot gent el que treballa a l'estació de Sants, que és el nostre sponsor a DIF, encara que arribin tard és el nostre sponsor, doncs també ve el dia de la prova i te dona un cop de mà, i això és el que és bonic. Vull dir que és bonic que la gent del barri doncs hi hagi 150 persones que s'aixequen a les 7 del matí per donar un cop de mà. I aquest potser seria el miracle, que la gent no tingui un nexe, doncs per a cada any que li diguis escolta, vindràs? Sí, i tant. Això és potser un miracle, no seria, però seria una cosa bastant semblant, no? Que és bonic que nosaltres estem allà acompanyats amb la gent, perquè realment sense... Per exemple, aquests dies parlàvem amb el Joan de Voluntaris 2000, que són els que estan a les Cruïlles, que vinguin 35 persones a cobrir Cruïlles, que els deixa solets amb una Cruïlla, que segurament quan vingui el cotxe els insultarà i segons com està no llonsis, doncs està molt bé. Per què? Doncs perquè els tractes bé, perquè som amics, perquè quan venen perceben aquest ambient de no professionalitat, de no lucre. Per exemple, una cosa, ara parlo una miqueta, una part del superàvit que tenim sempre va destinat al dinar que es fa per tots els col·laboradors cada 5 anys. És un dinar que es fa al Casino d'Hostafrancs, no paga ningú, dels 150 voluntaris, això també és un cost que també reverteix aquests diners que dèiem abans. És la força dels voluntaris que, vulguis o no, sempre doncs, té aquesta potència de poder organitzar qualsevol esdeveniment i que tu miris el cross, tots són voluntaris i fas una cursa realment que potser no és professional, però des de fora dona aquesta impressió de molta bona organització i d'estar tot controlat. A veure, jo ara també està malament que ho digui jo, però jo corro moltes curses, jo soc corredor popular i corro moltes, i jo sempre dic, nosaltres som professionals sense sou, perquè fem una cursa d'un nivell professional però sense cobrar. Vull dir, però per què? Perquè avui, per exemple, parlava en Guàrdia Urbana, no? Guàrdia Urbana, doncs, a la persona que ha fet l'informe, amb molt bona voluntat, doncs, s'ha equivocat i ha fet uns plànols que estaven erronis. Per què? Perquè ells són professionals però no ens dediquen tant com nosaltres. Nosaltres mirem els plànols al circuit 24 vegades. Clar, el Guàrdia Urbana, pobre home, doncs ho ha fet el dissabte o el divendres a la tarda i s'ha equivocat. Diu, ostres, quin lío que estava fotent jo aquí. Clar, nosaltres no som professionals però estem molt a sobre.
I després, sobretot, tenim els voluntaris. Perquè nosaltres, si no fóssim professionals, si no tinguéssim gent, la xocolata no es donaria sola, ni els habituaments tampoc, ni els controls, ni no es muntaria sola a l'arribada, ni a sortida, ni res. És el compromís que fa viure i tenir existència aquest Cross de Sants. I que a la vegada, perquè nosaltres diguem que el grup organitzador som 7 persones, doncs quan veus aquest recolzament, ahir, per exemple, estàvem a la Mireia, estàvem allà a casa trucant als nostres amics i veïns. Escolta, que teniu... Sí, clar que baixaré, clar, a quina hora has d'estar? Clar, tu parles amb 4 o 5 d'aquests i dius, carai, penges al telèfon i dius, només per això ja val la pena fer-ho. Després, quan nosaltres, al grup organitzador, ens trobem, fem, com deia el Núñez, fem uns sandvitxos a casa de l'Eugeni o a casa de la Maria José i trobes allà i tu passes bé, doncs veus que després el cross surt bé, passes uns nervis, però normalment surt bé, no ha de passar res, doncs també te vas a casa content i feliç. Ho has dit així de passada, però sou 7 només els responsables del cross? El comitè organitzador. Més els voluntaris externs, però 7 que porteu el pes de tot el cross popular de Sants. Durant tot l'any nosaltres som 7 persones. 7, i després, clar, evidentment hi ha caps de... O sigui, per exemple, el cross està subdividit en sectors d'arribada, sortida d'habituament, sortida de control del circuit, aleshores hi ha responsables i després hi ha responsables voluntaris que són els que, com nosaltres tenim un amic nostre que és, a mi diu, tu digue'm el que has de fer però no facis pensar. Doncs aquesta persona tu li pots encarregar el que vulguis, portar tanques, posar les tanques, no li facis pensar, perquè no vol pensar, però si tu li dius a les 6 del matí estigat a la Rambla Brasil, ell estarà a les 6, posar les tanques, posar la tarima, portar-li les caixes, tot perfecte. Doncs a Carles Manzano, un dels organitzadors del Cross Popular de Sants, gràcies per ser aquí avui abans d'aquesta cursa de diumenge. Abans d'acomiadar-te, repassem ràpidament vies d'inscripció per aquests últims 100 corredors que poden tenir l'ocasió de córrer diumenge. Com ho poden fer? Torno a recordar, doncs demà, si sou del barri, per exemple, el més fàcil, anar demà a Cotxeres, fins a les 7 de la tarda, aneu allà, s'apuntaran, us donaran la samarreta i el dorsal, ja no haureu de fer cues. Si no teniu xip, recordeu-vos que la gent ha de portar un xip, si no teniu un xip, només haureu de recollir el xip el diumenge al matí. Que no sou del barri, cosa que si m'esteu escoltant serà difícil, però bueno, podríeu costar. Doncs agafeu, aneu a la pàgina del Cross, aneu a l'apartat d'inscripcions, trieu l'opció 10 quilòmetres i us obrirà un formulari. Si teniu targeta de crèdit, que l'heu de tenir i que tingui solvència, omplineu el formulari i ja esteu inscrits. No dormiu perquè segurament demà a la tarda està encara. És a dir, teniu avui aquesta nit i demà al matí per internet, demà tot el dia a Cotxeres de Sants per inscriure-us i el diumenge 20 poder ser partícips d'aquest Cross Popular de Sants. Carles, gràcies i molta sort diumenge. A vosaltres per estar. Doncs ara mateix, quan són 2:15, sentim els senyals horaris de 9 de la nit, acomiadem ja Carles Manzano amb aquest esperit runner del Cross Popular de Sants. Comencem ja a parlar del futbol del cap de setmana. Sants 3 Ràdio, sempre amb els equips del barri.